La Diputació de Tarragona està molt involucrada en assolir els objectius de sostenibilitat de l'Agenda 2030. Per això potencia el projecte Xarxa de Calor de Proximitat, que aprofita la biomassa forestal per escalfar equipaments municipals. En total, s'estan efectuant 9 proves pilot, 6 d'elles a les Terres de l'Ebre, concretament a la Sénia, Rasquera, Tivissa, Gandesa, Horta de Sant Joan i la Fatarella, on, precisament, la presidenta ha visitat les instal·lacions i espais inclosos al sistema. S'estalvien aproximadament unes 85 tones de reducció d'emissions de diòxid de carboni, per tant, contribuïm a pal·liar el que seria el canvi climàtic i, per tant, aquest compromís mediambiental i verd del municipi i també de la Diputació. És evident que tot el que seria la transició energètica, apostar per l'energia renovable, sostenible i consensuada amb el territori, és amb el que la Diputació, doncs, hi estem treballant colze a colze amb els municipis. L'Ajuntament de la Fatarella està desenvolupant el projecte en 5 instal·lacions municipals, com són el mateix Ajuntament, l'escola, el centre, Cal Metge i l'Aurera. A més, es preveu obrir el projecte a tot el poble. L'Ajuntament de la Fatarella ja fa temps que aposta per la gestió forestal i això una mica el que ens ajudarà a tancar el cercle. És a dir, poder netejar boscos, prevenir incendis, però també aprofitar Estastella per xarxa de calor. Són 5 equipaments. Des de fa temps l'Ajuntament de la Fatarella també ha fet obres per col·locar aquesta xarxa de calor per possibilitat de donar particulars i res, esperem que ràpidament entri en funcionament i que ajudo a això també a dinamitzar el poble. El projecte de la xarxa de calor de proximitat està cofinançat en un 50% pels fons FEDER de la Unió Europea, un 25% per la Diputació de Tarragona i un altre 25% per l'Ajuntament, amb una inversió total prevista de 241.000 euros. En la seva visita, la presidenta de la Diputació també ha conegut diferents obres del Pla d'Acció Municipal de la Diputació i la caldera de biomassa a Vilalba dels Arcs.